Les teves despeses variables et fan perdre el control cada mes? Doncs queda't i posa't còmode, perquè aquí t'ho explicaré en un minut. Com ja sabeu, els gastos variables són tots aquells que no tenim una certesa clara del que paguem a final de mes. Així que per començar, cal que durant uns mesos anoteu, sigui en una aplicació, en una fulla de càlcul o simplement en un quadern, tots els gastos que aneu fent, sigui un cafè, un sopar o alguna activitat vària. Fet això, a final de mes, organitzeu totes aquestes despeses en categories: habitatge per cost de la casa, roba, transport per tenir constància de la gasolina, entreteniment si heu anat a algun lloc, entre altres coses. Com més detallat ho tingueu, més sabreu on marxen els diners. Si voleu ser més detallistes, podeu fer subcategories d'aquestes. Per exemple, aliments podríeu diferenciar entre restaurants, bars, etc. A partir d'aquí, i un cop hagueu fet aquest procés 3 o 4 mesos, ja podem tenir una idea dels gastos que ens suposa les vostres despeses variables. I recorda, tot això no hauria de superar el 30%, ja que estem parlant de les despeses variables. Què et sembla? Et veus capaç de començar? A la descripció hi tens un petit resum. I segueix-me per més consells i no oblidis apuntar-te al repte Economitza't.